Aquest és el moment de l'acte de signatura amb la Universitat Politècnica de Catalunya per encarregar un estudi pioner sobre la qualitat de l'aire. Els ajuntaments de la Llagosta, Mollet del Vallès i Santa Perpètua de Mogoda confien donar solució als episodis de males olors que pateix la ciutadania. També és molt interessant que podem dir-li a la ciutadania, a veure, això que esteu ensumant pot ser desagradable, però no és nociu per la salut. Això és gairebé tan important com saber l'origen, perquè si no podem fer, diguem, en una primera fase detectar l'origen, però sí que podem detectar que no és nociu, jo crec que la ciutadania ja veurà el resultat d'un projecte que evidentment té un cost per les administracions, però que ha de donar un resultat de tranquil·litat primer i de solució després. L'estudi ha estat encarregat al laboratori del Centre del Medi Ambient de la Universitat Politècnica de Catalunya, que haurà d'avaluar la qualitat de l'aire a l'àrea urbana dels municipis. Es determinarà l'impacte de les potencials activitats emissores mitjançant el control dels episodis de males olors amb una xarxa de 15 sensors i un control químic puntual. Primer hem buscat aliats amb els nostres municipis veïns, els hem trobat i agrair aquesta col·laboració amb Mollet i Santa Perpètua per anar tots junts i segons, buscar ciència que ens ajudi a trobar aquests possibles orígens que donin aquests mal de caps als veïns i també saber que els veïns i veïnes tinguin la certesa del que estan olorant. La investigació s'iniciarà el mes d'octubre i durarà 4 anys amb una inversió d'uns 300.000 euros que pagaran a parts iguals als ajuntaments. L'objectiu és buscar aquestes fonts de contaminació o de males olors i trobar també els emissors i buscar les solucions. Per tant, és un tema molt científic que segurament s'haurà de fer, com deien abans, una investigació forense en el sentit d'anar recopilant dades perquè tampoc se sap quan podrà haver-hi un altre episodi. Necessita de tota una trajectòria per tal de saber, conèixer quina és la diagnosi i la realitat del territori i en el moment que es produeix un episodi d'aquestes característiques poder-lo localitzar tenint en compte els diferents paràmetres d'aquest estudi que es anirà fent de manera permanent. L'acte de signatura del conveni s'ha fet al rectorat de la Universitat Politècnica de Catalunya, que ha acabat amb una fotografia de família per encetar l'estudi contra les males olors.